sobre si toca o no toca fer recerques. Guerra i repressió al Vallès Oriental és un llibre tenyit per la Guerra Civil i les seves víctimes, però en aquest cas també per tot allò que fins ara es desconeixia i que va tenir lloc als nostres voltants. Per la pau és contribuir a la reconciliació i contribuir a construir en la ment de les persones els fonaments d'una praxi política basada en la convivència i en la pau. La presentació la iniciava Santiago Cucurell, autor del pròleg. Aquest es confessava força decebut amb la manera de gestionar la llei per la memòria històrica. El seu pròleg ha portat polèmica i és que ell demana un tractament més objectiu i imparcial dels fets viscuts durant la Guerra Civil. Doncs passa perquè crec que de manera incorrecta les institucions en aquests últims anys, des que s'ha aplicat i s'està desplegant la llei de memòria històrica, no fan el que modestament considero que han de fer. Després de l'exposició inicial de Cucurella, César Alcalà passava a parlar més a fons del contingut del llibre i les quatre parts amb les que es divideix. Una presentació amb aportacions i exposicions documentades interessants que posa un cop més sobre la taula tot allò que es va viure ara aquí durant la Guerra Civil. Això era fer-ho municipi per municipi, explicar què va passar a cada un dels municipis i també fer un petit homenatge a Miquel Montagut, que va ser el que va guardar tot el Museu de Granollers, va guardar tot el patrimoni històric i patrimonial que es va conservar al Museu de Granollers i que per això es va salvar de ser destruït. En gran part és un homenatge a ell.